Justícia fa el seu paper, però si hem de parlar de responsabilitats polítiques i Camps, a dia d'avui, continua sent diputat a les Corts Valencianes pel Partit Popular, un diputat, per cert, absent, perquè no apareix mai pels plens. Hi ha que respectar el sentit que s'ha pronunciat la justícia, encara que no estiguem del tot d'acord, encara que tinguem molts dubtes al respecte, encara que no hagi quedat mai provada la innocència de ningú. El que s'ha de provar sempre és la culpabilitat. Això és el punt i final a un cas, el cas anomenat com el d'Estrages, però no a tot un sistema que, per desgràcia, en esta comunitat valenciana s'anomena corrupció i que ja s'ha convertit en una cosa sistemàtica. Quien la haya hecho, que la pague, sea del partido político que sea. Y si es del mío, más me indigna, porque nos meten a todos en el mismo saco. Eso en primer lugar. Y en segundo lugar, tan justo es que quien la haga como que la pague, como injusto es imputar a los que no están imputados y condenar a los que no están condenados. Hem de veure com revitalitzem el camp, com desenvolupem el medi rural, perquè a més, tindre els camps cuidats, tindre els camps d'alguna manera explotats, el que fa també és previndre incendis. Se generen programes d'ocupació de persones en atur per a fer una tasca de vigilància que és necessària, sobretot en determinades èpoques de l'any, no? Perquè aquests successos estan repetint-se tots els anys. Que hi hagi una sensació d'inseguretat en el que són les zones rurals que està generant una gran alarma social i també molta indignació per part del sector. El Partido Popular va a seguir reivindicando los agentes, tanto de la Guardia Civil como policías nacionales que se merece esta comunidad. Hola, molt bona nit i benvinguts al Raonem. Avui tenim una taula potent d'alcaldes i portaveus per a parlar de moltíssims temes de política municipal. Abans de tot, volia participar-vos d'una notícia d'última hora que hem conegut esta mateixa vesprada. Demà les pàgines del diari Levante suposo que contarà més informació, i és que s'ha produït un plenari a l'Ajuntament de Xulilla en el qual s'ha anunciat per part del govern del Partit Popular que demà denunciarà el secretari de la localitat perquè suposadament han desaparegut al voltant de 140.000 euros. Recordem que Xulilla té una població de 718 habitants, és un municipi molt xicotet de la Serrania, i esta vesprada ens han informat d'esta informació que afecta a aquest municipi, que el govern del Partit Popular de la localitat demà prendrà mesures legals. Avui parlarem de vivenda. Ahir l'Institut Valencià de la Vivenda va atorgar 6 vivendes socials a veïns de Paterna, de Xirivella, de València. La vivenda és un dels temes que més estem abordant en este Raonem d'aquesta temporada, perquè sens dubte és un dels temes que s'ha col·locat en els primers llocs del rànquing de preocupacions dels valencians. Avui també la Diputació de València ha aprovat un reglament per a garantir major transparència, un protocol per a garantir major transparència, major ètica en les actuacions que es produeixen a la si de la corporació. Ahir també ha opinat el president Rus sobre els escratxes, una opinió que sentirem també al llarg del programa d'avui. També parlarem del deute de la Generalitat amb els ajuntaments i d'aquest inici del judici que s'ha començat avui, que durarà 3 dies a l'Audiència de València contra l'exalcalde de Paiporta, l'exalcalde socialista del municipi, Bertomeu Bas. Bertomeu Bas, junt a la seva dona Emília Soler, que era regidora, i altres càrrecs de l'Ajuntament, s'enfronten a la petició de diferents penes. En concret, per a Bas, el Ministeri Fiscal demana 6 anys de presó i 18 d'inhabilitació per malversació i prevaricació. El judici que se celebra a l'Audiència de València, com hem comentat, durarà al voltant de 3 dies, en el qual també compareixerà com a testimoni l'actual alcalde del municipi, Vicent Ibor. Hay una exageración en la imputación, se piden unas penas totalmente desproporcionadas para un asunto que ha tardado 7 años en instruirse. Esto no es un juicio político, tengámoslo muy claro. Simplemente es que unas personas dentro de su esfera política lo que han hecho han realizado actos que son enjuiciables y que son ilegales. Hay unas prevaricaciones, hay una malversación y punto.
I ara sí, arrenquem ja el debat en no res. Com sempre, recordar-vos que, a més de per la televisió, ens podeu seguir en directe per qualsevol part del món, per la nostra pàgina web www.levantetv.es, i una salutació molt gran als nostres Raonem fans, que ens segueixen via Twitter i els animem moltíssim a que contribuïsquen a aquest debat aportant-nos les seues idees. Ara sí, anem a conèixer els nostres convidats d'esta nit en les fitxes. Paso me lía, me he marcado ahí, Juan José Medina, professió tècnic de publicitat, Partit Popular. Càrrecs, alcalde de Montcada i vicepresident primer de la Diputació de València. Concha García, professió mestra, partit PSPB-PSOE. Càrrecs, alcaldessa de Picassent i portaveu del PSPB en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Joan Ribó, professió, professor de física, coalició Compromís, càrrec, portaveu del grup municipal Compromís a l'Ajuntament de València. Rosa Pérez, professió, advocada, partit Esquerra Unida del País Valencià, càrrecs, portaveu a Catarroja, diputada provincial i membre de la Comissió Executiva d'Esquerra Unida. Ara ja sí, donem la bona nit als nostres convidats d'esta nit. Molt bona nit, Joan Ribó, portaveu de Compromís en València. Moltes gràcies per estar ací. Encantat d'estar amb vosaltres. Moltíssimes gràcies, Concha García, alcaldessa de Picassent, del Partit Socialista, que s'estrena en nosaltres esta nit a la taula del Raonem. Molt bona nit. Gràcies per convidar-me. Molt bona nit també, Juanjo Medina, alcalde de Montcada, vicepresident de la Diputació. Què tal? Com estem? Moltíssimes gràcies. Estar amb tu sempre és un plaer. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Rosa Pérez, d'Esquerra Unida de Catarroja, per estar en este debat. Sí, així la veritat és que són tres veterans i Concha que s'estrena avui en este debat, que serà molt interessant. Escolteu, comencem una miqueta, si voleu. Com pot passar una cosa com lo de Xulilla, si se me permet la pregunta? Com pot passar una cosa així? A mi me pareix molt lamentable perquè, a més que siga el secretari interventor, que és una habilitat nacional, que suposa que estar allí precisament per a vetllar per la legalitat de l'Ajuntament i que, per lo vist, està prou clar que falten aquests diners, me pareix una qüestió molt preocupant i molt lamentable. Perquè, clar, és que és la seva tasca precisament velar per la legalitat del consistori. Yo lo que puedo decir, bueno, yo el alcalde partí la semana pasada y me informaba antes de que isquera en el mitjà, digo, bueno, antes de que se fuera al plenari, aún suposava que anava a ir, estem parlant de quasi 4 legislatures, n'hi ha uns documents que en aquests moments sí que estan damunt de la taula, que sí que són clars, i bueno, jo el mateix que dius, bueno, i això com ha pogut passar? Entonces el propi alcalde me deia que ho havien detectat a raïs de començar a demanar documentació, la negació d'aquesta documentació i a partir d'ahí és començar. La veritat és que és un mal exemple, altra vegada més, en aquest cas d'un funcionari públic i un fedatari públic, com deia Rosa, i per un poble xicotet com Xulilla és la veritat una barbaritat. Clar, perquè en aquest cas suposa que el pressupost, vull dir, tant que és el municipi que el pressupost és que s'emporta una quantitat, no? Però és que són coses que... Suposadament, sempre, presumptament. Sí, sí, estem parlant sempre pressupostadament, però és que són coses... La localitat de Xulilla no fa molt també tinguérem un problema, crec que estava en una localitat en Benetúser, que el recaptador també faltaven diners. Aleshores, jo no m'explique com estos diners, i que no estem parlant d'un dia, perquè per lo que estic escoltant és ja de diferents etapes, de diferents legislatures. Aleshores, és que me pareix estranyíssim que en un ajuntament que deu d'haver una transparència impressionant, que el secretari, evidentment, com estava dient Rosa, que és el que vela perquè jurídicament i estiga tot correcte, al igual que la intervenció, doncs desapareguen els diners. És una cosa rara, estranya, però bueno, tot passa. Sí, bueno, este senyor presumptament crec que ha estafat 200 euros per càpita a cada persona de Xulilla. Crec que els números van per ahí aproximadament. És una quantitat... Com pot passar? Pues jo crec que hi ha 3 paràmetres ahí. En primer lloc, pues segurament la transparència i els papers clars en aquest Ajuntament pues no estaran, o sigui, o no s'ha fet un seguiment massa seriós, no hi ha hagut un control adequat. Jo crec que aquest aspecte és claríssim. I després jo crec que hi ha un altre factor, i és que això, quan veus tants casos de corrupció en un país, al final això es comença a convertir normal, en un tema normal. I entonces quan diu, bueno, al final tothom diu, bueno, jo també tinc que fer el meu negoci, si no me diran tonto per ahí. Com te diuen a vegades, diu, però tu no has fet negoci en
en la política o en la gestió de les coses públiques, i si dius que no, te diuen que però tu estàs mal, perquè el mecanisme normal en aquest país sembla que per desgràcia és l'altre. I jo crec que això també ajuda. Avui començava, com hem estat comentant, aquest judici, després de 7 anys d'instrucció, aquest judici contra l'exalcalde de Paiporta, Bertomeu Bas. Teniu la sensació, avui ho estàvem comentant amb els companys de la 97.7, que segur que han començat un programa, València Abierta, i també Parlament de Política, i una de les preguntes que es plantejaven avui era aquesta forma d'actuar per la qual avui s'està jutjant a Bertomeu Bas, per exemple, penseu que és una cosa que ja ha passat, és fruit d'una època que ja ha acabat, que hi ha més fiscalització ara i que, per tant, ni que siga per la crisi, les coses no poden passar? Jo no ho crec. Jo no ho crec perquè veritablement, a veure, al senyor Bas se li obre un procediment que pareix que ja demà va a judici perquè n'hi ha una denúncia per banda de l'oposició. Perquè si no hagués hagut una denúncia per banda de l'oposició, segurament moltes coses no haurien esclatat com esclaten. Per tant, al final, moltes de les qüestions que ixen, que donen lloc a un procediment i s'imputa a un polític és perquè n'hi ha una oposició o n'hi ha algú que presenta una denúncia. I això el que ens fa pensar és que moltes vegades que no se presenten, perquè potser no tens la informació o perquè no saps com fer-ho, que també se donen. I la demostració del senyor Bas és que tenia clar que era el cacique del poble, perquè això de que els treballadors anaren a fer-li obres al seu xalet i que damunt cobraren de la nòmina de l'Ajuntament un sobresalari, la qüestió és molt preocupant. I jo crec que, per desgràcia, és això, que quan no tens una oposició que fiscalitza, moltes coses van a quedar impunes. A mi em fa l'efecte que efectivament això és cert i jo comparteixo el que ha dit Rosa, però jo afegiria un altre aspecte, que jo crec que és el temps. Jo crec que aquestes coses es fan més quan un alcalde està molt de temps i s'acostuma i apareixen mecanismes d'aquest tipus i em fa l'efecte que això s'ha vist d'alguna manera en alguns altres pobles. Jo no dic que arriben als tribunals, però conflictes d'aquest tipus s'han vist en altres pobles. Jo crec que els partits han de saber establir mecanismes per a que, jo no ficaré el cas dels Estats Units del seu president, que és 8 anys fora, però home, jo crec que com a màxim 12 sí que s'haurien d'introduir limitacions d'aquest tipus per a que els comportaments no es corrompixen. Crec que hi ha una tendència a corrompre's els mecanismes de funcionament normals d'un ajuntament o de qualsevol altra institució quan una persona perdura, dic una persona, no un partit, vull que quede clara la diferència, perdura massa temps. I això ho notem en molts llocs, i no vaig a mencionar-ne cap en especial. Bueno, però jo, independentment del que està dient Joan, a banda de que una persona perdure, tu tens també uns mecanismes en l'Ajuntament que quan tens una total transparència, igual que aquesta persona estiga 2, 4 que 8 anys. Evidentment, l'oposició, siga que siga, la seva feina també és fiscalitzar i controlar el govern, vull dir, i estar controlant l'equip de govern. Però torno a dir, tu tens ahí uns serveis en l'Ajuntament que són els que te diran jurídicament les coses estàs fent-les com toca. I nosaltres estem assessorats per els tècnics i per els professionals, en aquest cas tant d'intervenció com tant de secretari. I torno a dir que la persona pot perpetuar-se en un càrrec 2, 4 o 6 anys. I si n'hi ha una total transparència, no té per què haver corrupció. La corrupció ahir, corrupta no té per què posar-se. És almenys el que jo pense. Clar, jo confio també molt en la gent, confio en les persones. Aleshores, la persona que vulgui ser un corrupte en política pot ser al cap de 10 anys com pot ser als 2 anys. Bueno, primer lloc, és dir, són 7 anys d'instrucció, jo crec que massa llarg en el temps, perquè és un tema que, com bé estava dient Rosa, s'havia denunciat per el seu moment, i estem parlant d'un informe del fiscal molt important. Estem parlant de que a banda de fer una sèrie de treballs que se feien setmanalment, almenys l'informe del fiscal parla de 3 anys demostrats, a banda d'això estem també parlant de que hi havia una apropiació indebida en quant a gasòlios per part d'alguns tècnics i tal qual.
Jo crec que limitar els temps de l'alcaldia, jo en això compartir el que ha dit la portaveu del grup socialista, jo crec que això no és suficient. Jo crec que tenim que començar primer els mecanismes de transparència. Me pareix bé, jo he estat 2 anys a l'oposició i jo crec que l'oposició té un paper molt fonamental a l'hora de vigilar a lo que fa el govern, però també és molt important que avui han tingut l'exemple en la Diputació de buscar sempre elements que puguen fer transparent la gestió. Però a banda d'això, jo crec que és molt important també la moralitat de les persones. És a dir, jo antes dia, Joan, que bueno, que pareix que n'hi ha un ambient. Jo crec que no. Jo crec que si tu no estàs acostumbrat, si tu no participes d'aquesta immoralitat pública que se fa, jo crec que no. I tots sabem clarament que un funcionari està al servici dels interessos d'una ciutat, no als servicis d'interès de ta casa o d'aquestes coses. Entonces jo crec que ahí tenim que donar un exemple i aquestes coses n'hi ha que perseguir-les. Inclús jo crec que els propis partits deuen de contribuir a que quan passa una cosa d'esta se perseguisca, perquè l'exemple que se dona jo crec que no és bo. De totes maneres, ja t'he dit, 7 anys són molts anys i jo crec que també la justícia en aquestes coses devia ser molt més ràpida, actuar amb molt més força i també evitaríem que això aplegar a situacions com la que està aplegant ara. N'hi ha que ficar més xutxes, clar. Per a que vagi més ràpida, n'hi ha que ficar més xutxes. Tu em volies comentar? No, sí, jo volia comentar, jo sé que això no és un tema en part polèmic, però mireu, jo no he parlat de corrupció, he parlat de vicis de funcionament que poden donar a corrupció i que més fàcilment donen lloc a corrupció. M'has parlat de tècnics, però abans estàvem parlant d'un tècnic que ha generat un problema en un municipi, en Xulilla concretament, o sigui que els tècnics tampoc són incorruptibles. Entonces, jo sí que aposte per a que, d'alguna manera, les coses no s'eternitzen. Crec que és més fàcil tindre vicis amb 15 anys governant que amb 5, tindre problemes de corrupció amb 15 anys governant que amb 5, etc. I per tant jo crec que sí que s'haurien d'anar a una limitació natural per part de les formacions polítiques, almenys, del temps de permanència en un càrrec determinat. Sí, nosaltres en aquesta línia Esquerra Unida té els mecanismes i això són els mecanismes que es poden ficar els mateixos partits. Nosaltres tenim un mecanisme que és que els càrrecs públics en un lloc concret poden estar 8 anys i seccionalment una tercera legislatura. També no sols per als vicis que puguen haver, com deia Joan, sinó també perquè és important que les persones que en un moment determinat es dediquen a la política tinguen també un treball fora que faci que no s'eternissen en els llocs i que no facin de la política una professió. Per a nosaltres és important. Què fer quan ja... Són altres temes. Vull dir, ahir ja estem desvirtuant-se del tema en el qual estàvem parlant, això ja estem parlant d'uns altres temes. Vull dir que no sé, no anem a entrar en el tema de la corrupció perquè crec que no pertoca ara. Estàvem parlant de lo del judici que ha començat l'exalcalde de Paiporta i, evidentment, s'hauran de buscar totes les mesures per a que la justícia funcioni més a pressa. Perquè si no ens trobem casos de gent que efectivament ja ha eixit del centre penitenciari, està més que rehabilitat i al cap de no sé quants anys és quan li va el judici i potser li toca tornar a entrar al centre penitenciari. No és este el cas. Jo penso que si han passat 6 o 7 anys de lo que l'exalcalde de Paiporta en el seu moment feu, ja tenia que, evidentment, haver hagut una sentència condenatòria o no condenatòria, això els jutges seran els que ho diguen, perquè efectivament no allargar tant la situació, en aquest cas de l'exalcalde. Però crec que el tema és diferent. Si estem parlant ara ja de perpetuar-se els alcaldes en un mandat és diferent a lo que estàvem parlant. Moltes vegades parlem dels diputats autònoms quan hi ha taula de debat dels diputats que estan imputats i tal. Què passa quan hi ha, o què fareu vosaltres, quan hi ha regidors o alcaldes imputats? Hi ha diferència de la causa o el fet simple d'estar imputat, que sembla que ara és com estar pràcticament imputat, ja fora? Hi ha que mirar els casos... Jo crec que n'hi ha que ficar, és dir, jo crec que els partits tenen una responsabilitat i almenys les formacions política en representació nacional estan buscant un punt d'encontre perquè, clar, és que qualsevol persona, sobretot que estem en la gestió pública, els alcaldes, els regidors, en qualsevol moment, per un cas de qualsevol història, poden imputar-te. Entonces, jo, en primer lloc, jo crec que n'hi ha que ficar a partir de quin moment una imputació te porta a tindre que deixar el teu càrrec i deixar les teues responsabilitats. I després la rehabilitació d'aquesta persona i tal, però no s'oblidem que els mitjans de comunicació i a vegades la societat crucifiquen a un
un polític i luego se demostra clarament que aquesta situació no és així. Per tant, jo crec que lo important és aplegar i dir a partir de què moment una persona en una imputació tindria que deixar el seu càrrec. Perquè jo ja dic, crec que aquests mecanismes, jo crec que ahir totes les forces polítiques tenim que ficar-se d'acord en qual és el moment que creguem que les persones tenen que prendre la decisió d'apartar-se del seu càrrec o de la seva responsabilitat pública i anar als juzgats i que al final una sentència pugui saber qual és la seva responsabilitat. Nosaltres pensem que els càrrecs públics han de dimitir i han de ser els partits els que Però per qualsevol causa d'imputació... Nosaltres pensem que sí, que tinga que veure en la corrupció, evidentment. Home, clar, si t'imputen per que has donat positiu en una alcoholèmia... No, per exemple, me ve al cap la imputació de l'alcalde de Burjassot per el tema d'Espanya 2000. Clar, això és diferent, m'entens? Però jo estic parlant de temes de prevaricació, no? I entonces sí que és de veres, després la presumpció d'innocència, no? Però mira, n'hi ha una qüestió molt pareguda, que és quan, per exemple, n'hi ha una imputació per violència de gènere. Mesura cautelar en seguida, allunyament. Bueno, doncs això és un allunyament, si resulta que t'acaben d'imputar, m'entens, per un delicte contra l'administració, doncs que mínim que la mesura cautelar siga que de moment, m'entens, te mantingues al marge d'estar en aquest lloc. I després, bueno, si se demostra la teva innocència, doncs evidentment que se de reincorporar en el teu lloc. Jo crec que n'hi ha mesures. Sí, en el nostre cas està molt clar també, o sigui, el cas d'una imputació per corrupció, o sigui, jo crec que això és una qüestió que ràpidament suposa l'allunyament del càrrec, perquè no a tothom l'imputen per corrupció. O sigui, per a que imputen a una persona, els jutges han de tenir uns indicis significatius, si no, no imputen. O sigui, no és senzillament jo presento una denúncia i imputen, no. El jutge ha de tenir una sèrie d'indicis. Jo no soc expert en lleis, jo me dedico a una altra cosa. Però, evidentment, no imputen automàticament quan tu presentes una denúncia. Jo crec que hi ha una sèrie d'excepcions, efectivament. Quan tu pots tenir una denúncia per determinats aspectes en el teu funcionament en relació a coses molt concretes que no tenen res a veure en la corrupció, una mala interpretació o alguns aspectes que jo crec que són diferents. Ara, tot allò que es relaciona en els problemes de corrupció, que sabem tots molt bé que poden tindre, hi ha una sèrie de possibles delictes ahí molt clarets, jo crec que ahí no hi ha res a dir, crec que té que ser automàtic, des del meu punt de vista. Jo penso el mateix que Joan, vull dir que l'imputat, un càrrec públic imputat per corrupció, jo no li dono oportunitat a més, vull dir, efectivament, la persona té que allunyar-se políticament d'aquest càrrec. Penso que la imputació per corrupció és molt greu i si efectivament fem cas a totes les sentències ens anirà millor a tots els polítics que volem dedicar-se a la vida social, vida política de les persones. La Diputació ha aprovat i després ara ens ho explicareu, si de cas, Rosa i Juanjo, és reglament, és un protocol per a garantir la transparència, a qui afecta, de quina mesura, i si es pot extrapolar als ajuntaments també, o és una cosa... Totalment, sí, se pot extrapolar. De fet, la primera proposta era que seguirà extensible als ajuntaments i així s'ha sigut una proposta d'Esquerra Unida perquè s'aprova per unanimitat. Va ser una proposta d'Esquerra Unida en el ple de febrer. Vam fer un recés i vam arribar a un acord que anàvem a crear una comissió on estàvem els 4 portaveus, el president i el secretari d'interventor de la Diputació, i d'aquesta comissió ha eixit un acord que avui hem aprovat per unanimitat i que jo crec que el fonamental que hem aprovat ahir és el portal de transparència on se va publicitar en la pàgina web de la Diputació quan cobrem, quants assessors tenim, en què se gasten les subvencions directes del president, quantes quantitats i a on, el tema dels cotxes oficials, jo crec que i la comptabilitat dels diners dels grups. La Diputació diguem que avança una mica altres institucions. Sí, bueno, nosaltres sempre en aquest sentit crec que primer nosaltres diguem som de poble. Vull dir, al ser de poble m'he referit que són de la província i moltes vegades vivim realitat molt distinta a millor a les grans institucions. I per altra banda jo crec que n'hi ha una química en aquestes coses. Esquerra Unida ho presentava el projecte, pensàvem que era important donar en aquest moment un exemple de cara a la ciutadania i als nostres companys des d'Ajuntament. Jo avui en la meva intervenció, a banda que n'hi ha que dir-ho, que és una iniciativa que va fer Esquerra Unida i que a més crec que va ser en 2 hores, se ficarem d'acord? Sí, la veritat és que ha sigut en 2 hores en una sessió. M'acceptaren totes les meves propostes i Bueno, perquè eren propostes... Quin poc futur que té Rosa en el Partit Popular, Se m'està guanyant, ara centrem en l'Escratxe també, que també està dissonant en tota la
Però vull dir, aplegarem a un acord en la comissió que farem en 2 hores i tots estiguem d'acord, com bé ha dit Rosa, i jo crec que al final l'objectiu que volien tots era que el ciutadà poguera entrar en la pàgina i tinguera un portal on perfectament poguera reconèixer el que cobrem, és dir, les assessors, és dir, tot el que lo ha assenyalat Rosa per no tornar-ho a assenyalar, que jo crec que és important. Nosaltres, a més, ho han dit, creguem que és una iniciativa important de cara a l'Ajuntament. Jo me comprometo així públicament a que el meu Ajuntament comencem ja a treballar i aquest punt, però jo crec que no podem ser diputats i després si tenim una responsabilitat en l'Ajuntament dir, bueno, en el meu Ajuntament no ho faig. Comences a dir, però en el meu poble. Bueno, el teu poble ja... Vosaltres què penseu, Joan i Conxa? Jo partint de que l'Ajuntament de València està en el lloc 103 de 110 institucions, o sigui, en la cua més absoluta en quant a transparència, segons ONGs que han fet la baremació. O sigui, jo el que quan heu dit, se pot incorporar als ajuntaments? A mi m'agradaria que s'haguera d'incorporar als ajuntaments, perquè crec que seria molt bo per l'Ajuntament de València. L'Ajuntament de València li falta moltíssima transparència, o sigui, li falta tanta transparència que quan els regidors demanem alguna cosa que segons el reglament de règim local tenim el dret a conèixer, doncs a mi me costa 3 i 4 mesos i he de demanar-ho a tots els sants, per dir-ho així, i al final ens cansarem i haurem de demanar-ho al Tribunal Constitucional, que és on toca demanar-ho al final seriosament. Tal és el nivell de manca de transparència. Entonces, jo salude que la Diputació de València hagueu fet una aposta en aquesta direcció, però si poguéreu introduir algun mecanisme per a que es fera obligatori per a tots els municipis, sobretot pel cap i casal, jo vos ho agrairia moltíssim. Conxa. Jo penso que és una iniciativa que ja tenia que haver estat molt més temps, vull dir, abans s'haver pogut aprovar entre tots els partits, perquè jo penso que els que es dediquem a la política el que volem és una total transparència. Com estava dient Joan, sobretot en les localitats. Jo he estat en l'oposició i sé el que ha sigut demanar una documentació al principi de la legislatura, acabar-se la legislatura i no donar-me la documentació. Aleshores, aquesta falta de transparència pense que no deu d'existir. És a dir, en els pobles, sobretot, a més, jo també soc de poble, Juanjo. Aleshores, com jo també soc de poble, i jo el que vull és que en el poble sàpien els meus veïns com es gasten els diners públics. Jo tinc una pràctica molt clara. En els diners meus faré el que vulgui. En els diners públics no em posaré mai la mà a la butxaca. Això ho hem de tindre tots molt clar. Jo crec que això és la diferència. Has dit una cosa molt important. Nosaltres administrem els diners públics i, per tant, tenim l'obligació. Jo he estat també, com m'ha passat com a tu, jo també he estat 2 anys en la posició, inclús en el meu cas tingué que guanyar una sentència de dret fonamental perquè se m'entregara una documentació que al final, quan me l'entregaren, ja no servia de res. Jo crec que a vegades tenim que fer un esforç políticament per a donar cabuda a totes les possibilitats i a portar tota la informació. Joan, a vegades les coses se fan perquè se fiquen massa políticament. No dic que no siga legítim, és totalment legítim i no n'hi ha que esperar que acabi la legislatura, n'hi ha un procediment de drets fonamentals on perfectament se pot acudir i lògicament hi ha un jutge que al final, dit en sentència, jo ho he tingut en diverses ocasions i jo crec que funciona. Però de totes maneres jo crec que nosaltres hem donat un pas. Jo espero que moltes, i jo als meus companys, jo vaig a demanar-los que donen aquest pas, perquè és una cosa molt senzilla i que se ficaran d'acord perquè estàvem parlant d'algo que a més moltes vegades s'ha aprovat per el plenari i té una transparència molt important. És una informació que ha de ser pública, és que no pot ser d'una altra manera. No, és que està clar. O sigui, a mi me sembla molt clar, i insistix, generar un ambient per a que això vagi avançant, a mi me sembla molt positiu i des de València ho celebrem moltíssim, perquè de veritat, o sigui, ens ha costat fins que se puguen gravar els plens, o sigui, per a que es pugui veure. Ens ha costat sang. Però, per favor, en l'època en què tothom du una gravadora en el seu telèfon, hem tingut ahir, bueno, ja ho hem aconseguit, estem contents, però costa. En Catarroja s'ha aprovat una moció d'Esquerra Unida per a gravar els plenaris i des de l'aprovaren fins que s'han gravat ha passat un any i 2 mesos, una cosa així. Nosotros se graba sempre. Antes de estar yo de alcalde, quan estava al PSOE, se gravaven ja. Sempre n'hi ha excepcions, val? I les excepcions, evidentment, no són la regla. I els que es dediquem a la política, jo sempre ho compare. Si tu tens un caixó de taronges i n'hi ha una taronja podrida, no vol dir que la resta de taronges estigui podrida. Entonces, sempre n'hi ha excepcions. Potser tu has tingut aquest problema a Catarroja, nosaltres aquest problema no el tenim ara en Picassent, no sé. Parlem de vivenda, si voleu, ahir l'IPSA, com comentàvem al principi del programa, lliurava 6 vivendes en total a veïns de Paterna, de Xirivella, de València. Bueno, suposo que és com tot, no? Podem veure el got mig ple o mig buit, donada la situació que n'hi ha,
6 vivendes socials, poc o molt, i què es pot fer des dels ajuntaments en política de vivenda per a garantir un poc l'accés, si se pot fer alguna cosa. Bueno, jo m'entenc, o sigui, un acte en el que anaven més polítics a fer-se la foto que claus se donaven, me pareix un poquet escandalós. Per a mi això, mateix que s'han donat en total 139 vivendes se van a donar per a 23 municipis i concretament 6 a Paterna, a mi això me pareix totalment insuficient i això són qüestions particulars que van a solventar la papereta a unes quantes famílies, però no està abordant la problemàtica. Està seguint una qüestió de màrqueting que van allí, se fan la foto, van 4, perquè damunt, a més, és que pareixia que els havia tocat un premi. Quan a veure no se pot abordar el problema de la vivenda d'aquesta manera. Per tant, jo crec que això no és una solució, jo crec que n'hi ha que anar a l'arrel del problema i fer altres solucions, i per això l'exemple de lo que ha fet Izquierda Unida en Andalucía en la llei de la vivenda. Jo crec que n'hi ha que prendre mesures aixina i que aixina és com se talla el problema dels desnonaments i dels problemes de les vivendes, que com molt bé ha replegat la nostra Constitució, tot el món té dret a una vivenda digna i no pot ser, no és un luxe, precisament. A veure, 6 vivendes sobre 12.300 desnonaments en el País Valencià. És menys del 0,25 per 1.000, O sigui, és escandalós. Ara, vull dir, és menys escandalós de lo que va fer el senyor González ahir en Madrid, que en va donar una, només. I va eixir també en la televisió, ho vaig veure en la televisió i dic, ole, estupendo. A veure, jo sí que demanaria, per damunt de totes les coses de partit, que buscarem solucions. O sigui, crec que el tema és d'una gravetat impressionant i s'han de buscar solucions. I jo sé que hi ha gent de tots els partits, a mi l'exemple d'Andalusia me sembla molt bé, com que jo estic en un municipi, crec que això té una vessant sobretot autonòmica i per tant crec que a nivell municipal té menys, però en València també s'estan intentant buscar iniciatives i crec que hem de buscar iniciatives a nivell de totes les persones perquè es poden trobar iniciatives per a fer saltar en aquests moments un problema que està afectant a moltíssima gent i que tota la població està molt sensibilitzada amb aquest tema. Per tant, jo, des de luego, i acabe, invitaria a tots els partits a buscar eixides, perquè jo crec que, d'una manera sincera, no ho dic per València, però hi ha molts municipis de totes les formacions polítiques que estan intentant buscar solucions en este país i a tot arreu. I els hem de trobar i els hem de posar en marxa, sobretot d'una manera significativa. No 6 sobre 12.000, sinó intentar arribar a la majoria de la gent. I se pot fer, perquè hi ha molts pisos buits. O sigui, la idea és molt senzilla. Per cada persona que es queda sense un pis, n'hi ha 10 pisos buits, com a mínim. Però què es pot fer, Concha? Tu què penses tu davant d'això? Com a alcaldessa d'un municipi, què pots fer en aquesta situació? Jo te puc dir que l'acte que feren ahir, això era pecat a minuta. Jo sí que te puc dir que com a alcaldessa d'un municipi que soc, sols tinc 6 vivendes de l'IPSA, 6 vivendes socials, les quals, raretes el mes que jo no tinc una reunió en vivenda, estan adjudicades, les 6, de les quals l'Ajuntament, a més, ahir n'hi ha persones, aquestes vivendes que estan adjudicades, són persones que estan en un procés de desnonament, que l'Ajuntament està pagant-los un lloguer social on estàs, són persones en risc d'exclusió i a hores d'ara l'IPSA, que té fins i tot el pressupost de la rehabilitació d'aquestes vivendes, perquè així el seu passat a l'Ajuntament, i t'estic parlant d'un pressupost que n'hi ha vivendes que per a rehabilitar-les necessiten no arribar a 2.000 euros. I estem més d'un any. Sabem que a hores d'ara estan adjudicades les obres de la rehabilitació de les vivendes, però estem més d'un any per a que l'IPSA efectivament adjudique 6 vivendes. 6 vivendes que té en la localitat de Picassent. Aleshores, aquesta gestió nosaltres, des de l'Ajuntament, estem pagant els lloguers socials a les persones, perquè, clar, si les persones estan llogades, són persones que estan desnonades. Tens que pagar el lloguer social, tens que donar-los ajuda, i l'Ajuntament, això és el que estem fent. I estem dient als propietaris, per favor, no tireu a aquesta família al carrer, perquè aquesta família no té on anar. Estem esperant que l'IPSA ens doni la vivenda social. I així portem un any. Jo, en primer lloc, jo crec que n'hi ha que centrar el debat en algunes qüestions i jo vaig a parlar més com a alcalde i el que estàs veient, i coincidís amb el que estàvem comentant abans, és dir, en primer lloc, jo crec que aquests actes, bueno, no s'obliden que així n'hi ha uns temps que se feia molt espectacle, entregada de claus i coses d'aixes, jo crec que ara això no pega absolutament de fer-ho, no?
una qüestió. En segona qüestió, jo, per exemple, l'altre dia parlava amb la directora general de l'Institut de la Vivienda, perquè jo crec que les regidories de benestar social i els ajuntaments tenen que tindre una relació molt més fluida, perquè si no, a vegades també no pot des de la Generalitat. I jo dic, si és una crítica a la Generalitat, no podem fer les coses sense comptar en els ajuntaments. I per tant jo li deia, bueno, jo sé que n'hi ha diverses viviendes en el projecte Olaya, que és un plan que feren per a 40 viviendes de majors, i jo sabia que n'hi havia 4 o 5 buides, i això no pot passar els dies i que estiguen buides, perquè estem parlant de famílies que podrien estar en aquests moments. Altra qüestió, jo crec que la Federació Espanyola va fer un abans, que la Federació Valenciana també ho miraren, de firmar un conveni en tots els bancs per a poder fer aquest banc de viviendes i poder començar a treballar, perquè jo tinc molts viviendes dels bancs en el meu poble que estan tancats. Jo el divendres he quedat en tots els directors. Jo sé que la limitació dels directors, els alcaldes parlen amb ells, és molt clara i molt important, perquè tu pots parlar amb el director i el director no mana les seves vivendes, no? Té que parlar dins del banc, en la realitat. Jo ahí crec que devem d'ajudar a que busque unes mesures legals que possibiliten als bancs a plegar un acord i que puguen tenir aquestes vivendes, perquè ja dic, n'hi ha moltes vivendes d'entitats financeres que estan tancades i parades en el meu ajuntament i aquestes vivendes tenen que fer-ho d'alguna forma. Eixe conveni que la Federació Espanyola ha firmat en quasi tot 19 entitats financeres, jo crec que és un bon pas i jo anime als alcaldes a que puguen acostar-se a aquest conveni. I luego, per supost, jo crec que n'hi ha que parlar un munt d'aquest tema. Jo faria un apèndix en quant al tema d'Andalusia. A mi me pareix molt el que ha dit Rosa, però tots sabem que se salta la legalitat i que això no està clar. I, bueno, tu dius que no. Jo crec que ahí s'ha fet un populisme i una, perdona, un populisme i una qüestió i tal. D'on va pagar les expropiacions el govern d'Andalusia? De Ceres? D'on lo va pagar? Perdona, és una expropiació d'ús, Juanjo? Ja, però això és un diners que tindrà que tindre per poder-ho fer. O sea, es que, claro, a mí me fa molta gràcia. Expropia l'ús, m'entens? Per a una vivenda que va estar buida i, a més... Vols dir que no va pagar res? Pues se ficarà una pressupost i crec que se va pagar una xicoteta part, entès? En concepte de lloguer. Jo crec que està equivocat. Perdona, però està molt planificat, molt estudiat i, de fet, ningú ha recorrit. Està publicat i ningú s'ha recorrit. Està molt estudiat i, evidentment, està elaborat per juristes i no s'han pillat els dits, Juanjo. Jo crec que no és aixina i jo crec que veurem en poquet temps com el fruit d'això no és real. Bueno, entonces, me vols dir, Juanjo, que si no s'impugna i si això se pot fer, que jo tinc clar que sí, ho anem a provar així també. Bueno, anem a perquè provar-ho, si se anem pot a fer, estudiar-ho, si se pot fer... Jo no tinc ningú problema, si se poguera fer això el compromís il·legalment. del Partit Popular d'aplicar la llei d'Izquierda Unida. Jo, en aquest sentit... No, l'alcalde de Montcada. Jo parlo com a alcalde de Montcada, jo ahí no puc tindre el compromís d'altres. Jo crec que ahí n'hi ha mesures que no estan clares i jo crec que el govern andalús ha fet un bon màrqueting en Esquerra Unida, però poc més. A veure, hi ha una cosa que està clara, que s'expropia. I és una cosa normal, no, l'ús i la terra, per exemple, en la punta... És una expropiació de l'ús durant 3 anys. Ja ho sé, però vull dir que l'expropiació és una qüestió que s'utilitza de manera normal en els ajuntaments quan es vol fer determinades coses, per exemple, un carrer, i no passa res. O sigui, jo sí que hi ha una sèrie de mesures que apuntaria. La primera és que els ajuntaments de les seues vivendes no es dediquen a desnonar, com fa el de València a vegades. O sigui, això és el primer. El que no s'ha de fer és treballar com a bancs. O sigui, a València, per exemple, l'empresa el Canyamelar està tirant gent al carrer de vivendes que són propietat d'una empresa de l'Ajuntament. Jo crec que s'ha d'arribar a un acord de lloguer amb els bancs per part dels ajuntaments en el sentit de comprometre i garantir l'Ajuntament de que se li pagarà una part de lloguer a la persona que s'ha desnonat, mantenir-la en el seu lloc. I això es pot fer, i en algun lloc s'ha plantejat, i arribar amb les persones que no puguen pagar aquest lloguer a una cosa que està funcionant, que és un banc de temps. Diu, escolta, utilitza part del teu temps per a algun servei o algun mecanisme d'aquest tipus. Jo crec que això es pot fer si es vol fer i és fàcil de fer, i fins i tot en València hi ha algun ajuntament que ho ha posat en marxa. I no és del meu partit, ho vull dir amb molta claretat. S'ha de treballar en la rehabilitació de vivendes, i hi ha, sobretot, quines? Aquelles que estan en possessió dels bancs, de les immobiliàries, dels grans centres. I després s'ha d'estimular això, i es pot fer d'una manera molt senzilla. Aquelles vivendes que estan buides i que estan buides i que són dels bancs, s'ha d'agafar l'IBI i s'ha de pujar al màxim possible segons la llei, perquè així estimularem que aquestes vivendes entren en el mercat de lloguer. Jo penso que qualsevol mesura que vinga a solucionar aquest problema serà benvinguda. I si efectivament jo no entenc massa, però el Partit Socialista Junta Esquerra Unida en Andalusia, aquesta mesura
va endavant i és factible, per què no fer-la així i fer-la a la Comunitat de Madrid i fer-la en les comunitats que facin falta. Tenim un problema molt greu damunt de la taula i torno a dir que qualsevol alternativa viable i constitucional és factible endavant. Jo estic d'acord, però ahir tenim que parlar de la vulneració del dret a la propietat. I jo crec que estem parlant d'un tema prou important. I no se pot fer, de l'altra banda, l'abogacía del Estado, perdona, Rosa, deixa'm parlar. El pleno me fa igual, saps? Deixo res. És una broma, és una broma. Jo crec que... Vosaltres recordeu el Desahucio Express? Qui va ser que ho va ficar en marxa? Claro, així n'hi ha que recordar qui parlava del Desahucio Express. Va ser una ministra del govern socialista, la senyora Chacón, és dir, i se va ajudar a que se pudiera fer molt més ràpid el Desahucio Express, no? Jo crec que la legalitat primera, els abogados del Estado estan mirant. Jo si la norma és aplicable, vull dir, con totes les garanties legals, jo com ho tinc que anar en contra? Si jo ja dic que jo puc parlar inclús d'unitat d'actuacions on les finques estan en aquests moments paralitzades i jo crec que és una fórmula i on hi ha interessos dels constructors i d'algun banc per tindre. Jo parlo de la meva ciutat, no parlo d'altra realitat. Però jo crec que ahir tenim que ajudar, però clar, dins d'una legalitat. Jo si la legalitat al final no és realment una mesura de màrqueting, jo crec que sí. El que estan fent a Andalusia, me pareix molt bé que se puga estudiar de fer-ho, però tenia el principi de la propietat privada, com queden totes aquestes coses? Tots anem a la legalitat, Juanjo. Ja ho sé, ja ho sé. A veure, jo tinc clar... Ningú parla d'il·legalitat, Jo tinc clar que el decret d'Andalusia és legal, o sigui, això s'ha fet des de la conselleria que du Izquierda Unida, això s'ha estudiat moltíssim i per tant, nosaltres estem molt contents d'haver aprovat això, estem molt contents perquè veritablement nosaltres per aquesta problemàtica... Clar, evidentment, Juanjo, saps? Perquè si Esquerra Unida no farà les coses bé, jo no estaria. M'entens el que te vull dir? M'entens? O sigui, no és una qüestió de que jo estic a Esquerra Unida, saps? Perquè sigui d'Esquerra Unida, sinó jo estic a Esquerra Unida perquè fa les coses bé, evidentment. I per tant m'ho crec i per això ho defense. Per tant, jo crec que n'hi ha moltes propostes que poden ser un parxeo, sempre comentava lo de la rehabilitació, en totes aquestes coses, evidentment, nosaltres també estem d'acord, però jo crec que tocava donar una solució més integral. I n'hi haurà una realitat, que tens, com molt bé apuntat Joan, quasi 14.000 desnonaments l'any passat, en el 2012, i que a l'estat espanyol en aquests moments n'hi ha 3 milions de vivendes buides. O sigui, és tan absurd com que tens vivendes sense persones i persones sense vivenda. Aleshores tu això no pots fer parxeos de màrqueting, o sigui, tens que abordar-lo d'una manera integral. I jo crec que la llei de vivenda que s'ha fet en Andalusia fa això, i a més ho fa respectant els principis constitucionals que te diu que tot el món té dret a una vivenda digna i que a més els poders públics tenen l'obligació de velar per a que no s'especule, qüestió que jo penso que durant molts anys no s'ha fet en aquest país. I jo crec que precisament aquesta llei està emparada en aquestes qüestions constitucionals. A mi hi ha una cosa que sí que em crida l'atenció. Quan es parla d'expropiar a la banca, es parla de defendre la propietat privada, però, per exemple, quan es va parlar d'expropiar els llauradors de la punta, mai es va parlar de defensar la propietat privada quan es parla de determinats aspectes. És que és el mateix. I el que es planteja... O sigui, jo no soc abogat, a mi em fa l'efecte que s'ha fet bé, jo no estaria tan segur de dir que segur que està bé, perquè això m'ho crec en física i no del tot. Normalment funciona, però en les qüestions de lleis, no sé qui va dir que pleitos tengas i los ganes, no? O sigui, vull dir que això és més aleatori. Però jo crec que sí, que a mi em sembla legal d'entrada i sobretot em sembla una bona idea. Ara, sí que vull ressaltar això, escolta, a veure, que s'expropia moltes vegades en molts llocs per a fer carreteres, per a que passe un tren, per a fer una infraestructura, i ahir ningú s'enfada. No respecta la propietat, doncs exactament igual. Què passa? És que la propietat és dels bancs, claro. El problema és eixe. És que la gran banca li ha dit a la Junta d'Andalusia que me deus 460 milions d'euros, que jo ho he vist en els confidencials ja, que porta't bé. És que li ha dit ja, els 3 o 4 grans bancs d'Espanya. El problema és este. O sigui, però la propietat de llaurador és tan propietat com la del senyor Botín. Totes són propietats. Una, ningú li fa cas.
En canvi, l'altre, molta por, li tenim massa por. Entonces, jo crec que això és una mesura que pot funcionar, però n'hem de fer altres a nivell de municipis, jo insistiria, per això posar-ho en marxa. I se pot posar en marxa. També acaba d'aparèixer un pla de vivenda que parla molt de rehabilitació, de ficar fins a 4.000 euros, de subvencions de 4.000 euros, que jo crec que l'hem d'aprofitar. I és del Partit Popular de Madrid. O sigui, jo vull aprofitar-ho tot per a intentar això arreglar-ho ràpidament, perquè crec que és una lacra terrible, no? I hi ha molts mecanismes, o sigui, jo insistís que hi ha molts mecanismes. Hem de fer una xicoteta pausa per a la publicitat. Hem arribat a la primera part del Raonem, res, seran 3 o 4 minutets i de seguida tornem amb més temes. Continuarem parlant de vivenda, però en aquest cas que pensen els nostres convidats d'esta nit dels escratxes i també parlarem del deute amb els municipis. Res, 3 minutets i tornem. Fins ara.